Ah, hi havia una porra, sa qui congria veu nou bo, tan alt com es pui major, i gruixant no era massa, i tenia una rebassa com es castell de l'Aró. Es poneròs sí que ho era, i en cima el que s'enfilaven, se mancó fins a Morella, les branques a Cornudella, feia una ombra de primera, a davall tots hi becaven. I llavors també estella per llevar males idees, un símbol de nació. En nom d'Espanya vengueren mil mestres per fer el bo, i cara en un any redó, i encara no pogueren. I a la fi se resolgueren recórrer els traïdors, en trobaren un baldró, tot un els convenceren. Que té aquesta terra nostra que congria traïdors, diputats i senadors, hi ha mestres i professors, i també el senyor rector. I aquests són els pitjors, els diuen que són senyors, i sols els tenen per vostre, semblen tots criats a posta. Sempre hi ha un donador que canta i ve de bona, que els joves els ensenya l'antiga i vella cançó. Tantes ara com abans, perquè això ja ve d'enrere, només hi ha una senyera pels països catalans. Tantes hores com...